no, Mariajo? Han tingut molt poquet de descans, són apenes 3 setmanes i automàticament s'han posat a treballar i a treballar. Només el treball. Eixa és la clau per a que el misteri isga cada any com ix des de fa ja 600 anys. Estem en un dels assajos de l'Escolania. 40 xiquets que vienen a la casa de la festa a treballar un mínim de 2 dies a la setmana per a regalar-nos sons com estos. Anem a escoltar-los un poquet. Importantíssim assenyalar que estan dirigits per Javier. Ell és el director de l'Escolania. L'he d'interrompre un momentet, però bé, t'he de dir, Laura, que a pesar de que són molt jovenets, tenen de 6-7 anys fins a 14, ell els dirigeix millor que un entrenador a un equip de futbol. I trenca este moment perquè tinc que trencar-lo, Javi, no tinc més remei, ho sent de veres, però és que m'agradaria que me contares, perquè tu sabràs les hores que passes així, però jo m'imagino que ells també te sorprendran. Sí, me sorprenen sobretot perquè mai falten a l'ensaio. Sempre venen en agost, en juliol, en col·legi, en exàmens i en tot, i sempre estan puntuals a la seva cita, aquí amb nosaltres. I anava a preguntar-te si és difícil motivar a un xiquet tan jove, a un xic tan jove, o un xiquet, no sé com dir-lo. Jo crec que sí, perquè tens que ser un poc pallasso, com jo. Bueno, jo crec que la motivació més important és el misteri, és l'amor a la música, no? I el secret, perquè quan intentes fer un treball en els cors juvenils, en els col·legis, no funciona, és molt difícil, no? Perquè n'hi ha moltes activitats i tot això. I aquí jo crec que la màgia, lo màgic és el misteri, és el que atrapa a uno i fa que vinga a ensayar tots els dies. I enganxa, veritat. Te deixem que continues, però alguns vaig a interrompre-los, perquè vull parlar en ells. Per exemple, en Emilio, que ha vingut en la pata coixa i tot. Emilio, això patinant, t'he donat temps a patinar a pesar de vindre així a preparar la veu. Què és el que més t'agrada del misteri? Del misteri m'agrada quan baixa el que és l'àngel i s'obrin les ales i baixa cantant l'àngel. A més, tu has eixit enguany en el cortejo. Però atenció, perquè Emilio ja té un poc d'experiència, però Carlos no, és el primer dia damunt que ve. Y Carlos, oye, ¿tú por qué has decidido apuntarte? ¿Por qué quieres estar en el misteri? Hombre, porque tengo cuando estoy en el colegio y entonces pues Javi me dijo que me apuntara al misterio porque cantaba bien, ya que estoy. ¿Que te gusta? Qué bonito. Sí, de momento sí. Muy bien, seguro que lo haces muy bien. I tenim també a Miguel Ángel, ell és el delegat i a més és l'àngel de la Magrana. Conta'ns per què t'agrada a tu el misteri. Perquè a mi sempre m'ha agradat la música i ver el misteri, jo no baixé d'ahí, però mira, ara estic baixant. I tant, i sense por, eh? Sí. Bueno, en els últims segonets que mos queden m'agradaria ensenyar-vos alguns dels truquets que té Javi per a treballar en ells. Un dels exercicis que fem per a motivar a aquestes xolles. Com és això? El més important és cantar amb un somriure. Molt bé. Anem a veure, xiquets. Bueno, els xiquets s'alcen. Important recordar que tenim representacions extraordinàries el 29, el 30 d'octubre i el 1 de novembre, que les entrades estan a la venda. Anem a veure aquest exercici. Empieza el cole. Vamos a cantar con el primer día de cole. La U. Este es el sonido del cole, ahora el sonido de vacaciones. Què te pareix, Laura, si se nota la diferència en la motivació? I tant. Treballs com estes es queden, van a treballar durant tot l'any, ja es queda només menys d'un mes per a veure, un mes i una setmana per a veure aquestes representacions extraordinàries. Recordeu, 29, 30 d'octubre i 1 de novembre. No s'ho perden, tenen una segona ocasió este 2012. No, això és una sort, moltíssimes, Mariajo, i a més tenim algo en comú, Javi i nosaltres, i ese somriure que no pot faltar mai, que és de